A llegir la moció que presentem des del grup municipal Compromís per Xirivella en suport de Càritas, Creu Roja i la resta d'organitzacions d'ajuda social que treballen a la Comunitat Valenciana. El pacte a què han arribat el Partit Popular i Vox per aprovar els pressupostos del 2025 de la Generalitat Valenciana està condicionat a la reducció de les subvencions que reben organitzacions com ara Càritas o Creu Roja, entitats que treballen de manera exemplar per ajudar les persones més vulnerables de la Comunitat Valenciana o per a cooperar amb projectes d'ajuda al desenvolupament en països del tercer món, sense cap distinció de sexe, raça, cultura, opció sexual, llengua, religió o qualsevol situació administrativa. Señor Santiago, es usted un racista. Y además le voy a decir más, no hacen falta más que 30 segundos para decirle que lo que acaba de decir usted de Cruz Roja es mentira. Señalar a menores, menores de edad, señores y señoras, menores de edad que vienen solos, huyendo de guerras y los señalan con el dedo, los ningunean, los insultan, los acorralan y los humillan y le dan ustedes el apoyo y lo aplauden porque esa es la extrema derecha buena. Esa es la buena. La política migratoria de Vox es la buena porque a ustedes le dan el apoyo y le apoyan en el gobierno. Y les dan los gobiernos y les regalan los gobiernos a cambio de buenos sueldos y a cambio de buenos asesores. Sobre les ajudes a Amancio Ortega, les ajudes de la Fundació Amancio Ortega que ens van atorgar per la Dana i saber quin és el full de ruta que tenen per poder solucionar aquesta falta evident de previsió i aquesta falta de seriositat a l'hora de fer unes bases que tant van tardar.